Bé, bon dia, soc Jorge García, regidor de Promoció Econòmica, Fons Europeus, Sanitat i Benestar Animal, i enguany el llibre que vos recomane és Hamnet, de Maggie O'Farrell, nascuda al nord d'Irlanda. És la primera volta que recomane un llibre abans d'acabar-lo, és el que m'estic llegint actualment, però feia molt de temps que no trobava un llibre amb aquesta frescura. M'està agradant moltíssim la seva narrativa i com està conta la història, ambientar en el segle XVIII, i és també un referent, no? Ja que ha guanyat diversos premis de literatura en femení, de novel·la, i ho recomane a tot el món, ja que m'està agradant moltíssim, i a més és d'una de les editorials que més m'agrada, que és Libros de l'Asteroide, que puc recomanar pràcticament qualsevol dels que he llegit de la mateixa editorial, i vos anime a donar-li una oportunitat a Hamnet i a Maggie O'Farrell.